Per mi, la llar és un lloc on estic confortable, còmode, que sóc feliç. Hi ha la gent que t'envolta, les teves coses, on t'hi trobes còmode, on no has de donar explicacions per entrar i sortir, casa teva. Una llar ha de ser una llar també oberta, on jo pugui sentir-me bé, tranquil·la, fent coses que m'agraden, però també amb els altres, no? Puedo descansar, dormir y poco más. El dret a la llar és un dret universal i per començar ja no s'està garantint. No disposar dels mínims per fer aquest procés de vida amb normalitat, jo crec que és una vulneració de drets molt fonamentals, no? Un lloc adequat, un lloc estable, un lloc on poder tenir les teves necessitats i els teus drets assolits i garantits, drets tan bàsics i tan universals com el dret a la intimitat o el dret a viure en un lloc segur. Se habla mucho de derecho, pero se aplican poco. El primer, l'habitatge, que és com el clau. Segon, l'alimentació, que hauria de ser un dret, no un luxe. Están escritas en un libro de ley, pero no están nel sentido común. El fet de poder estar al carrer i que ningú el molesti, també hi tens dret. Normalment d'un sotrac, encara que sigui un sotrac important, tu te'n pots sortir, però quan aquest sotrac t'ha deixat mig coix i abans de recuperar-te te n'agafa un altre i després un altre i després un altre, a qualsevol de nosaltres ens és molt difícil recuperar la situació inicial, no? Una persona que, des del nostre punt de vista, amb una vida normalitzada, en molt poc temps pugui estar a carrer. Muchas veces la calle es un refugio. No sientas el dolor que te ha traído a la calle, porque el dolor de la calle es más fuerte.